Casanelles, presenta els meus companys. Em dic Candela. Em dic Abril. Ara diem el títol. El mar quan Embrutem menys peixos veiem. si quieren castís al mar, menys peixos veieu. Cuidem el mar! Hola, famílies! Els oceans necessiten la vostra ajuda perquè no volem més plàstics al mar. Així té que acabar el mar. Adéu! Hola, jo sóc Noa. Jo sóc Clàudia. Jo soc Matías i jo sóc Biel. Hem fet